Entre abril i octubre, a l'aeroport de Menorca s'han comptabilitzat més d'un 1.734.000 arribades, un increment del 13,6% respecte de la temporada de 2019. Durant el plenari, la presidenta també ha destacat les passes fetes cap a la desestacionalització. S'ha fregat l'objectiu que el 45% de turistes visitin l'illa fora dels mesos de juny, juliol i agost. Per primera vegada, amb l'evolució a 10 anys vista, veiem com estem rossant aquest objectiu. Veiem com abril, maig, setembre i octubre hem tingut un 42,1% de redistribució de temporada. Mora també ha destacat l'augment de connectivitat aèria amb rutes amb 70 ciutats, la recuperació de bona part del mercat britànic i un augment de la despesa mitjana fins a assolir els 1.472 milions. Però amb 142 euros per persona i dia, continua sent la menor de Balears. Més despesa suposa més turisme de qualitat i això beneficia a tothom i és la feina que tenim que seguir i consolidar. Per atraure més turisme de qualitat, l'oposició reclama més implicació en la gestió del destí. La pata donde más cojeamos. Justamente una de las cosas con las que cada año empieza la temporada turística es no tener a punto las urbanizaciones. Finalment, govern i oposició han coincidit en destacar el paper fonamental que ha tingut el sector turístic per tancar una temporada que tots han qualificat de bona.